Bé, alumnes, anem a veure si treballem a partir de l'aula virtual de Santillana, on tenim els llibres. Com podeu veure, estic dins de l'aula virtual d'un alumne, que així podem aclarir-nos millor, d'acord? Vaig a començar per naturals, que com i de quina manera. Entraria a llibre de naturals. He d'aclarir una cosa prèvia. El deure que jo vos manem naturals serà dimecres i el fareu durant tota la setmana fins al dimecres següent, que és quan ja hauran d'estar fets. A mi m'indica si esteu fent-los, d'acord? Entra dins de naturals. Me'n vaig a llegir en línia, val? Ho veieu? Després me n'aniré a la caixeta blaveta. Així. Val? Primer d'anar a la caixeta blaveta hem d'estar mirant que fiquessi unitat 1, d'acord? Anem a començar en naturals en la unitat 1. Preme en la caixeta blaveta. Val. Què hem de fer? Primer, veure els 3 vídeos. D'acord? Són interessants, recordarem el cos humà i la funció de relació, i a partir d'ahí tenim les carpetes que anem a treballar, anem a entrar. He de dir i explicar-vos que en alguna activitat jo ja les he fet, perquè volia saber jo si eren accessibles per a vosaltres. I cal dir-vos que en alguna pot presentar alguna complicació a l'hora de fer. No està perfecte les activitats. Bé, si dic la primera carpeta, treballaré en la primera carpeta. Si dic la segona, si dic la tercera, la tercera. En aquest cas, com teniu tota la setmana per a fer, aneu a entrar i a fer totes les carpetes. Me'n vaig a la segona carpeta. La primera són vídeos, la segona són activitats. Si entre, per exemple, en aquesta activitat, vull que tingueu clar una cosa i com funciona. Aquesta activitat simplement és de relacionar. I relacionaríem i després donaríem així el botó roget per a comprovar. Si està en color així, vol dir que l'activitat continua, per a que tingueu clar que si veieu així en color no tingueu dificultats en apretar, vosaltres indagueu i investigueu què vol dir. Si vaig a la tercera carpeta, puc veure que també continua fent també les parts dels òrgans dels sentits i ho realitza tot. Me'n vaig a valencià i vaig a fer el mateix. Me'n vaig així, com podeu veure són els llibres, i a la fletxeta aquesta d'ací podré anar directament on tinc tots els llibres. Clique sobre el valencià. Me'n vaig a llegir en línia. Així està també la unitat 1. Si vos dic d'anar a la unitat 2, com en matemàtiques que dic d'anar a la unitat 2, doncs clicaré en la 2. En aquest cas estem en la 1 i estem correctament. I de nou farem anem a la carpeta blava i ja vos dic, per exemple, per a avui cal fer la comprensió lectora. Clicaré la comprensió lectora. Tenim dues opcions, i és anar llegint mentre escoltem o la llegim sense escoltar, com cregueu. Però després, per a contestar a les preguntes de la lectura, hem d'anar així. Quan ja hem llegit la lectura, anirem així per a poder entrar a fer les activitats. D'acord? I en matemàtiques va ser el mateix. Jo vos diré primera carpeta o segona carpeta. Si jo vos dic primera carpeta, recordeu que es refereix a sí. I si dic la segona carpeta, sí. Tercera carpeta, sí. Per anar fent les activitats i que puguem tindre clar. Hi haurà activitats, per exemple, matemàtiques, que necessite que el feu en la llibreta. Doncs fareu en llibreta més en línia. D'acord? Si no dic res, es fan en línia o no més. Vinga, espero que ens podem aclarir fent les activitats en Santillana, en l'aula virtual, perquè serà més gratificant i més còmode. Si no, si veiem que tenim complicacions, buscarem altres alternatives. Al mateix també vos vull dir que si algú té problemes m'ho fa arribar i jo personalment enviaré fotos per a que puguem fer les activitats. D'acord? Vinga, a treballar!